estar 4 anys estudiant a la UOC ho vaig poder compaginar amb altres treballs, sobretot de professora i en algunes empreses de recepció. Llavors, quan vaig sortir, almenys ja tenia una mica d'experiència professional. Jo em vaig emancipar cap als 20 anys, si no recordo malament. Vull dir que des del segon any de carrera que estic treballant i estudiant. Tenia el típic curro de cambrera. I llavors ja va ser quan vaig començar amb la UOC, i llavors a partir de la UOC sí que és veritat que vaig aprofitar molt el tema de les pràctiques. Hi havia una borsa de treball i vaig estar estudiant, treballant i de pràctiques. Fent malabarismes per arribar a tot, però m'ho vaig aconseguir treure. Vale, de quin expert? I de quin tema es tractaria? O sigui, enginyeria fiscal. Merci, Guillem, que vagi bé. Estic treballant a l'oficina de mitjans de la UOC com a tècnica de comunicació. Si, per exemple, ens truquen mitjans de comunicació que estan fent un reportatge sobre X, nosaltres ens intentem proporcionar els experts que tenim a la casa. Ara estic mirant perquè li volen fer l'entrevista demà i estic mirant algun expert de la UOC. Hola, Josep, soc la Núria Vigues, de premsa de la UOC. Els hi dono el teu telèfon i que et truquin. Vale, perfecte. Actualment estic treballant aquí a Helen Doron, a Viladecans, però molt contenta, amb molts nens, moltes classes de diferents edats, que també està molt bé, perquè hi ha des de nens de 3 anys, que comencen gairebé ara, fins a adults. Portava uns anys així una mica vagant, però va ser, no sé, començar aquí i no sé, me n'he donat que m'agrada molt ensenyar i que, està a la meva ment potser filologia o alguna cosa d'aquestes. El fet de fer-me emprenedora ho veig com a més llarg termini. Però ara per ara, seguir treballant per altres, formant-me, crear-me un nom, guanyar reputació i després ja veurem. En relació a l'origen de Formic, l'origen de la idea, això va sorgir ja fa un any i mig, que va ser la idea, i ho vam treballar durant tot l'any passat. Al gener, amb el meu germà i el Ferran, vam decidir tirar-ho, ostres, doncs potser sí que és bona idea, anem a tirar-ho endavant, no? Està un perfil molt més tècnic, i aquí ens vam contactar amb el Ferran, que és algú amb el que ja havíem fet algun projecte. A més, a sobre estudiava enginyeria informàtica a la UOC, i qui millor que el Ferran, que algú que tenia confiança, que tenia una bona formació i que a sobre encara estava estudiant, com per començar el projecte amb ell. El que volem és apropar el món del tercer sector, el món de l'ajuda, o sigui, a la gent de peu, a la societat. El que hem vist és que hi ha moltes petites plataformes que t'ajuden a diferents coses per organitzar el teu event, però no tot en globalitzat. Jo vull tirar endavant un projecte de recaptació de fons pel Panamà, per exemple. Llavors jo llisto allà, mira, faré una venda solidària, qui es vol sumar a organitzar-la, no? La idea és aportar valor, crear alguna de valor que pugui servir, ser útil a les persones i a partir d'aquí anar-ho treballant en diferents aspectes, no? Jo veig l'emprenedoria com no enfocalitzar-te tot en un sol projecte, sinó que les teves idees que vas tenint les intentes tirar com totes endavant a veure quina d'elles et surt bé. És com tenir un fill, és a dir, tu el crees i la tires endavant i l'acompanyes fins que mor o fins que creix i tal. S'ha acabat el viatjar, s'ha acabat el sortir al cap de setmana perquè has invertit els teus diners en un projecte que tu vols tirar endavant. Si les empreses no em donen la feina que jo vull, doncs em monto jo la feina que a mi m'agradaria fer perquè crec que pot aportar algun valor.